Ernesto de l'Institut dels Alfancs. Hem reflexionat sobre les fotos, la importància que tenen, les que pengem, les que retoquem, i d'aquí ens han sortit 15 temes. Per cada tema hem escrit un article en aquest blog. Ens agrada mirar les fotos de quan érem menuts i a més les pengem al Facebook perquè les veiem els amics. Fem fotos en parella? Perquè mostrem els nostres sentiments. I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. També ens agrada fer unes fotos en grup. Fem fotos als nostres objectes, a les nostres mascotes i sobretot ens agrada fer-nos fotos a nosaltres mateixos. My name is what? My name is who? My name is Funk Soul Brother. Hi, my name is my name is what? My name is Funk Soul Brother. Tonight is the night to let it go. Put on a show. Sempre que sortim per les nits, mos fem fotos amb els amics i amb les amigues. So baby don't worry, you are my only, you won't be lonely. I les més especials són per Cap d'Any, Carnaval i festes majors. Les fotos que mos fem, les retoquem perquè així queden millor. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. Quan hem de competició, Ens fem fotos per recordar els moments més importants. Special. But I'm a creep. Quan anem de viatge, fem fotos a llocs interessants i a l'estiu fem fotos a la platja amb els amics. Quan estem avorrits, ens fem fotos fent tota mena de xerrades per trencar amb l'avorriment. No, no, no. I ain't got the time. And if my daddy thinks I'm fine, just try to make me go to rehab. I won't go. Quan estem a l'institut, ens fem fotos amb els nostres companys. Però què dius, que a l'institut no es poden fer fotos? Fem tantes fotos que per no repetir-nos fem carasses. Come da bene in cave di I love you. Papa l'americano. Papa l'americano. I a partir d'aquest projecte hem arribat a la conclusió de que les fotos són més importants del que pensem, que ens ajuden a relacionar-nos, a compartir els nostres sentiments i sobretot a compartir els bons moments. I a continuació us presentem la gent que ha participat. I si voleu llegir els articles, feu clic en aquest enllaç.